Salou és la principal localitat turística de la Costa Daurada a Catalunya, ubicada a la província de Tarragona i coneguda per les seves platges de sorra daurada i el seu clima mediterrani. Les comunicacions amb Salou són excel·lents, ja que a 5 minuts està connectat per carretera amb l'autopista A7. A més, Salou es beneficia del tren d'alta velocitat que té la parada a l'estació del Camp de Tarragona a només 21 minuts de distància. Cal destacar la proximitat de l'Aeroport Internacional de Reus amb vols a tota Europa i que es troba només a 12 minuts. La proximitat a la ciutat de Tarragona és un dels avantatges distintius de viure a Salou. Tarragona compta amb un dels ports més importants de la Mediterrània, amb singulars restes romanes que donen testimoni de la seva antiguitat. Els avantatges de viure a la població costanera de Salou són diversos. La seva ubicació al costat del mar ofereix als residents un estil de vida relaxant. A més, el seu clima suau durant la major part de l'any permet aprofitar les platges per passejades i activitats a l'aire lliure a qualsevol estació de l'any. Salou li ofereix una àmplia gamma de serveis educatius i sanitaris, comerços i instal·lacions esportives que satisfan les necessitats dels seus 27.000 habitants. Des d'una àmplia i variada oferta de restauració, passant per tot tipus d'opcions d'entreteniment nocturn, la ciutat ofereix una experiència atractiva per totes les edats. QOL22, la promotora que més habitatges ha construït a Salou a l'última dècada, 10 edificis i un total de 318 vivendes, inicia una nova etapa amb el desenvolupament urbanístic de la que serà la millor zona de la població, a poca distància del centre, de tots els seus equipaments i molt a prop de les platges. Singular Emprius. Es tracta d'una fantàstica promoció de 96 habitatges de diferents tipologies, equipades amb una agradable zona comunitària enjardinada i amb una àmplia piscina, àrea de fitness i jocs infantils, serveis de consergeria, trasters i aparcaments. Singular Emprius us ofereix habitatges de 3 dormitoris situats en una zona ja consolidada del nucli urbà on trobareu tot el necessari per millorar la vostra qualitat de vida. Un fantàstic port esportiu al costat de la platja de Llevant. 2 camps de golf. Club de tennis i pistes de pàdel. Servei del nou tramvia del Camp de Tarragona amb connexió Tarragona-Reus i que connectarà amb el centre de Tarragona, els campus de la Universitat Rovira i Virgili, l'Hospital de Sant Joan de Reus i el Joan 23 de Tarragona. La nova estació de tren de Salou que us permetrà accedir a Barcelona en menys d'1 hora. Eixos comercials amb abundant oferta. A poca distància a peu de l'Ajuntament, del Mercat Municipal, del Centre d'Assistència Primària, de l'Institut de Secundària Jaume I, de l'Escola Europa Infantil i Primària i de diverses escoles bressol. A més, també podreu gaudir d'un modern pavelló esportiu municipal equipat amb una piscina coberta. Milloreu la vostra qualitat de vida gaudint tot l'any del vostre nou habitatge com si fos una segona residència. Gaudiu de les vostres vacances a la Costa Daurada amb tot l'equipament i confort que voldríeu per la vostra residència permanent i potser decidiu quedar-vos tot l'any. Singular Emprius. La segona residència amb tots els avantatges d'una primera residència. La primera residència amb tots els avantatges d'una segona residència. Improving your quality of life.